Hola, nens i nines, com esteu? Avui volem compartir una petita cosa amb vosaltres. Resulta que després de molts de dies d'estar tancats a casa, avui he decidit anar a fer una volteta per de vora la mà. Quan estava caminant per damunt les roques, d'en fora, he vist una cosa estranya en terra. M'he atracat i era una botella, però no una botella qualsevol, sinó una botella que de dins ella guardava un missatge. M'he disposat a obrir-la i a descobrir a què posava. Voleu que vos ho llegisqui? Vinga. Deia així: algú pot ajudar-nos? Som les tortugues del Mediterrani. Aquests darrers mesos hem gaudit com mai de la nostra estimada mar. Un espai net i sense plàstic, com ens havien contat els nostres avantpassats. Però ara, fa uns dies, hem tornat als pitjors dels malsons. Hem tornat a veure acumulacions de plàstic procedents de la vostra illa. Per això, us demanam ajuda i alhora dir-vos que hem sabut que a Mallorca es troba el secret millor amagat de com conservar el nostre hàbitat natural. De moment, us donem aquest abecedari, que pensam que més endavant us pot servir. També us enviem a cercar els voltors, que de ben segur us podran donar més pistes que us facilitaran aquesta recerca. Moltes gràcies i esperem que entre tots ho puguem aconseguir. Hola a tots. En Marc m'ha passat el missatge que va trobar al mar. Com que hem decidit ajudar les tortugues, una de la informació que ens va donar era anar cercant els voltors. Els voltors fan els nius a les parets, com tots sabem, perquè són voladors, i m'hauré d'enfilar per cercar el missatge que ens han deixat. Vols dir coses? He trobat el missatge dels voltors. Anem a llegir com es posa. Som els voltors, els vigilants del cel. Des de fa un temps la nostra privilegiada visió és més bona gràcies a la poca pol·lució que hi ha a l'aire. Sabem que les tortugues han demanat ajuda i l'única manera de solucionar el problema és trobant el cofre amb el secret a l'interior. Per poder aconseguir-ho hem de cercar un animal que es rossega per terra, té 4 potes i una llarga cua que la pot amollar. Aquest ens donarà més pistes. El primer número del codi secret per obrir el cofre és la darrera xifra de l'alçada del Puig Major. Quina alçada fa la muntanya més alta de Mallorca? Bon dia, nins i nines. Primer de tot, si recordeu, l'enigma dels voltors, Puigmajor, 1.445 metres, per tant, número 5. Anem a cercar el següent codi. Si recordeu, mos varen dir que l'animal era un de 4 potes amb una cua llarga, per tant hem vingut en el camp a cercar les sargantanes. Les sargantanes se solen amagar les parets de pedra, per tant, aquí n'hi ha una. Anem a cercar a veure si trobam alguna cosa. Bones, som les sargantanes. Aquests darrers dies hem estat molt tranquil·les a casa, ja que no hi havia excursionistes. Però nosaltres volen que n'hi hagi, però també volen que no tirin fens a ca nostra. Per aquest fet ens unim a la crida dels voltors, les tortugues i els pins, on també trobareu el pròxim missatge. Per acabar, el nombre secret del codi és el nombre de mesos que les sargantanes estan en cel. Recordeu, estan en cel de març a juny. Per tant, quin és aquest nombre? Bon dia, nins i nines. En el vídeo anterior mos han demanat
quant de mesos estan en cel les sargantanes. Tenint en compte que estan del mes de març fins al mes de juny, passen un total de 4 mesos en cel. Llavors, també ens han dit que hem de cercar un pinar. Anem a veure si el trobam. Ja hem arribat al pinar, però i on és la nostra pista? Veniu. Ens han deixat una carta. Hola, infants, som els Pins de Mallorca. Aquests dies ens hem sentit molt segurs, tot i que ens ha faltat les vostres rialles. Ja s'atraca la calor, per això hi ha perill de que als boscos i pinars hi hagi incendis. Perquè tot i que no hi ha hagut gent, segueix haguent vidres i brutícia al terra que no se descomposa i augmenta el risc de que hi hagi incendis. Per això m'ha dit un ocellet que cercau un secret amagat. Vos deixo un enigma que vos durà a la pròxima ubicació. Bon dia, nens i nines. Avui mos trobam aquí per intentar arribar al final del nostre enigma. Ahir la Raquel mos va passar el missatge que li havien donat els Pins. Aquest missatge deia: l'escut de la nostra casa dona voltes sense tocar-se i és de color lila. I jo duc tot el vespre pensant, i se m'ha corregut de venir aquí, a Espiral, perquè si vos fixeu, el nostre logo dona voltes i no se toca, i alhora és de color lila. Però clar, aquí com hi poden entrar els animals? Sabeu què? Veniu amb jo, vos ensenyaré una cosa. Mireu! Crec que hem trobat el secret. Voleu que ho obriguem? Aquí teniu el cofre, on suposadament hi trobarem el secret amagat. L'hem trobat a l'hort. Em sembla sospitós. Crec que ens deuen voler enviar qualque missatge més. Pensau-hi. Uau, mireu quantes coses. Una bossa de tela i una botella de plàstic reutilitzable. Clar, així, de ben segur que no gastaran tant de plàstic. També podem trobar una targeta de transport públic. Així segur que reduïm la contaminació del planeta. El darrer objecte és un contenedor. Clar, hem d'aprendre a tirar tots els residus que facem allà on toca.